penjat. A partir d'ara, no sé quins jocs faré. Groc, està predestinat al groc. Màgia.cat és el blog de l'il·lusionista català Daniel Arbonés i és un veritable arxiu d'informació, dades, fotos i vídeos de tot allò que té a veure amb el món de la màgia. Improvisem ara mateix un article en viu. Newton. Oh. Wow. És... Max o la Torre Eiffel. Trilions de combinacions. Mm. Nostre cub de Rubik. Objecte sigil. Estàs escoltant Els Secrets. Thank you.